Els passats dies 25 i 26 de setembre, Mataró va gaudir de la segona edició del Festival Panòptic, un festival de cinema i arts visuals que vol mirar el món contemporani reflexionant entorn al binomi tecnologia i societat. Aquest any s'ha posat l'accent en l'era digital i les noves tecnologies que ens estan transformant com a societat a una velocitat vertiginosa. Home, sí, evidentment ha tingut més complexitat que en altres moments, més que res perquè, evidentment, les mesures de seguretat i protocols que s'han de prendre davant de la pandèmia dificulten la producció, necessites més personal, la incertesa del moment actual fa difícil saber si finalment el podràs muntar o no, però des del Panòptic i de l'organització sempre hem apostat per tirar endavant el festival perquè creiem que la cultura era més necessària que mai en moments com aquests, i de fet això s'ha demostrat al llarg de la pandèmia. La gent ha consumit cultura a casa i ara teníem la necessitat de trobar o de tenir un espai de trobada on poguéssim compartir un festival com aquest. El Festival Panòptic és un festival que reflexiona, un festival de cinema, arts visuals i pensament que reflexiona sobre els relats contemporanis i els reptes que tenim en l'actualitat en l'era digital. I aquest any hem volgut, davant d'aquesta pandèmia mundial i també d'una visió molt fosca, parlar una mica, enfocar la temàtica del festival cap a futurs desitjables, no? Cap on volem anar, que de fet avui la xerrada de l'Elisabet Rosselló va en aquesta línia. El Panòptic és un dels pocs festivals que s'han pogut celebrar presencialment en uns moments sanitàriament difícils. Aquesta segona edició ha tingut lloc al Cafè del Mar de Mataró, amb una programació de les diverses projeccions presentades, debats i l'exposició Locus Amenus a l'Espai MAC de Mataró. Bé, vinc a introduir una mica o millor dit, a desmuntar les concepcions que normalment tenim amb el futur, perquè estem en un moment crucial històric a nivell global i és un moment en què la reflexió sobre què volem, malgrat el canvi climàtic o les situacions polítiques, és encara més important. Una mica és desmuntar mites i proposar noves formes de relacionar-nos amb el futur. La valoració jo crec que és positiva a pesar de les circumstàncies d'aquest any. Hem rebut molts més curtmetratges que l'any passat, hem rebut 3.110 curtmetratges a més de tot el món i amb molta més qualitat tècnica i artística que en l'anterior edició. I per altra banda també hem comptat amb xerrades de ponents de primer nivell i jo crec que la valoració és positiva. S'han rebut més projectes que l'any passat i la qualitat de les obres ha estat de gran nivell. Una aposta cultural a la ciutat de Mataró en uns moments on la cultura és més necessària que mai.